de manteniment en els trams del passeig fets anteriors a la seva arribada. S'han deixat, per exemple, literalment podrir les jardineres, mentre que les dels trams efectuats en la seva etapa es mantenen, es reposen de flors tots els dies, es reguen tots els dies. Vull dir, si hi ha un manteniment d'aquestes jardineres, mentre que en les que estan del tram anterior, cap tipus d'actuació. Però ha fet el mateix amb el Prado. No ha hagut cap tipus d'obra de manteniment, d'actuació de manteniment. Cap. Unes obres, com dic, que va recepcionar ell i no nosaltres. I torno a insistir, recepcionar vol dir que l'obra està acabada i ben acabada. Però ha fet el mateix també amb els carrers de la platja. Els carrers de la platja no ha estat capaç d'obligar a l'empresa a que rematara l'obra. O, per exemple, plantar els arbres, posar el mobiliari urbà en els carrers que estaven encetats i als que només es faltava això. I està fent el mateix en Marxuquera, en Rafelcaït, en Kentucky. Jo crec que el que no es dona compte de que la gent ja no se'l creu. Ell fa més de 2 anys que és el responsable. Per tant, excusar-se en coses de fa 2 anys o aquesta obsessió seva per desprestigiar el bloc, que, torno a insistir, compta amb el silenci còmplice i covard del Partit Socialista, i si intent de desprestigi l'està desprestigiant a ell com a gestor, perquè no acaba res i és incapaç de mantindre el que està fet, o no vol mantindre-ho, perquè la veritat és que incapaç no el trobem, entenent que possiblement el que n'hi ha és una voluntat de no fer-ho. La seva obligació era no recepcionar les obres mentre no estigueren ben acabades. Ho vam dir ja en el Prado i ho tornem a dir ara, no les van recepcionar nosaltres. No van signar les obres de recepció, la certificació.